Dos equips sense res en joc es veien avui les cares a la borda Mateu. L'Andorra, a la zona intermèdia, intentant acabar la temporada de bona manera. I el Tortosa, Cué, ha enfonsat a la classificació amb el descens certificat fa moltes jornades. Abans del descans, els catalans s'han avançat amb un llançament de falta. Cristian ha mirat de restablir l'equilibri, però avui era el dia de Ruiz. A la segona meitat, l'Andorra s'ha volcat a l'àrea rival, però ha tornat a patir una xacra crònica, la manca de gol. Això sumat a les aturades constants del porter del Tortosa s'ha traduït en una derrota de les que fan pujar els colors part la culpa la, tenim, la tinc jo, eh, perquè igual, tot i portar-ho advertint i, i, avisant durant tota la setmana de que no seria un partit fàcil, de que no guanyaríem fàcil, i de que si nosaltres no ens preníem el partit com ens l'havíem de prendre, no, fer, no estaríem bé i ens costaria molt, i al final s'ha traduït així. El meu missatge no, segurament no ha acabat d'arribar o no l'he sabut transmetre prou bé als jugadors, o els jugadors no s'han cregut les paraules que deia i al final és el que s'ha vist al camp. El partit d'avui ha estat un reflex de la temporada. Segons Viladric, l'entorn del club ha mal interpretat les aspiracions reals de la plantilla. Quan comença una temporada bé o, o a l'època del Nadal estàs bé i queden molts partits per davant i tu portes advertint que és una classificació fictícia que costa molt poc anar-se'n enrere i tal, pues, i la gent segueix parlant de, que l'objectiu és mirar els llocs de dalt i, i no som realistes, doncs, clar, quan, quan caus, la caiguda és molt més forta queden dos partits, un dels quals a casa, per tancar la temporada duna manera més digna.